Seu. Tota sola feu la vella, muller lleial, tota sola feu la vella, viudeta igual. No la faig jo tota sola, com de l'Arnau, no la faig jo tota sola, valga'm Déu va. Si teniu per companyia, muller lleial, Déu i la Verge Maria, valga'm Déu va. I després com... Per on heu entrat vos ara, bon de l'Arnau, per la finestra enreixada, valga'm Déu, viudeta igual. Ai, que me l'haureu cremada, com de l'Arnau, ni tan sols no l'he tocada, viudeta igual. I després, més lletres, sí que n'hi ha. On teniu les vostres filles, muller lleial, on teniu les vostres filles, violeta igual. Diu, a la cambra som cabroda, seda i estap. Me les deixaríeu veure, muller lleial? Me les deixaríeu veure, violeta igual? Massa les espantaríeu, com de l'Arnau, massa les espantaríeu, valga'm Déu, val, no. I sou l'Estavet de Cal? Aquí diu la vinya. Aquí la vinya. I vos vau néixer on? El Portal, aquell barri del Portal. Està a 2 quilòmetres. Aquí al Cortal. I la casa on vau néixer, com es deia? Cal de Montjó. Cal de Montjó. I quants anys teniu? 74 en faré. I de petit que vau dir que feia el mestre aquí a l'escola? Aquí a l'escola, sí, mira. Ell era un home bastant savi i ens ho feia. Ho tenia tot, això ho controlava molt. I us ho ensenyava? Seu palau i se li presenta el conde, vestides de robes flamades i en figures molt pintades, valga'm Déu val. Però on teniu les filles ara, muller lleial, en el quarto són cabrones, seda i escam, seda i escam. Me les deixaríeu veure, muller lleial, massa les espantaríeu, valga'm Déu val. Deixa'm veure la petita, la més gran, tant m'estimo la petita com la més gran, com la més gran. On teniu a les criades ara, muller lleial? A la higuera són que renten plata i cristal, me les deixaríeu veure, muller lleial. Massa les espantaríeu, valga'm Déu val. Deixa'm veure la petita, la més gran, tant m'estimo la petita com la més gran, com la més gran. On teniu els mossos ara, muller lleial? A l'estable són que donen gran els cavalls, que me'ls deixaríeu veure, muller lleial, muller lleial. Massa me'ls espantaríeu, valga'm Déu val. Deixa'm veure la petita, el petit, el més gran, tant m'estimo el petit com el més gran, com el més gran. No us he condemnat vos ara, valga'm Déu val. Quan la tinguin afanyada, pagueu-la soldada als Mossos, no feu engany, no feu engany. Com us heu condemnat vos ara, valga'm Déu val, amb soldades mal pagades i amb mesures mal resades, 10.000 enganys, 10.000 enganys. Ja torneu quedar soleta, viudeta igual. Quan la tinguin afanyada, paga la soldada als Mossos, no feu engany. Allà sota de la reixa, hi tens l'arjant, hi tens l'arjant. I no sé res més. I com us dieu? Marina Vilalta, Fajula. De Can Cibi? Cal Cibi. De Cal Cibi, de Bruguera. Sí, sí. Quants anys teniu? 65. I la cançó de qui la vau aprendre? Dels meus pares. Que la cantaven? Sí, la cantaven els meus pares. I vau anar a escola? No, no hi vaig poder anar a gota, jo no sé gota de lletra. No sabeu lletra? No, gota. Però feina fer amb el meu nom molt...
treballs. I vos l'heu ensenyat a algú jove, la cançó? Bueno, ara van venir la mainada de col·legi que els hi feien cantar, els hi feien portar al col·legi i van venir uns d'allò i els hi vaig cantar, ara poc, i els vaig cantar moltes de cançons, d'elles. I què en sabeu del comte l'Arnau aquí a Bruguera? Què s'explica? S'explica que, no sé, que deia que estava allà dalt al convent de Santa Man, i de Santa Man, no sé, diu que tenia una mina i travessava aquí baix al pont de les Coves i travessava cap a Gombrany i no se sap res més, jo no sé res més. A Gombreny o a Montgrony? Cap a Gombrany hi havia sentit dir, però ja és cap al cantó d'allà, no? Sí. A Montgrony. Ja heu estat mai a Montgrony i a Gombreny? Mai? Jo ja he estat de passada a Gombrany, però a Montgrony no hi he estat mai, jo. I aquí a Bruguera diu que hi havia una casa a Cal Sastre, que hi havia una reixa, però vos què heu sentit a dir de la reixa? Jo de la reixa de Cal Sastre no he sentit a parlar mai. Els meus avis, els meus pares no havien pas parlat mai. Però en canvi de la Santa Mans n'hi havia una de reixa. Ho deien que n'hi havia una i diu que encara hi ha una paret, que diu que hi ha un roc que hi ha marcada a l'anella que estacava el cavall. Per estacar el cavall? Sí, senyor. Molt bé. De parlar dels meus pares, que diu que aquest senyor diu que era molt ric i es va morir, i llavors diu que no pagava bé els Mossos que tenia, els hi feia estafes, i la dona va tornar a quedar sola i quan l'anava a veure, que havia condemnat, i l'anava a veure. L'anava a veure i l'espantava, bueno, per espantar-la, i va anar molt desfigurat, el conseller ho diu. I diu que li sortia foc per les orelles i ella li anava dient que és això que us surt per les orelles, valga'm Déu val. Diu, això és el foc que em tormenta, muller lleial, ell sempre li deia. I diu que és això que us surt pels ulls. Diu, no és el foc que em tormenta, muller lleial. I llavors va ser que li va dir això que pagués la soldada Mossos, que no fes engany, que tornava a quedar, diu, tornes a quedar soleta, viudeta igual. Diu, paga la soldada Mossos, quan les tinguin afanyades no facis engany, que allà sota de l'escala hi tens les llants. Diu, com t'has condemnat tu ara, valga'm Déu val, li va dir llavors ella. Diu, amb soldades mal pagades i amb mesures mal resades, 10.000 enganys. I s'ha acabat aquí.